El que també s'hauria de quedar és l'idioma, el nostre idioma, i perquè es quedi, l'hem d'ajudar perquè es quedi. Gerard, aquest Sant Jordi va començar la proposta d'aquell col·lectiu Mantinc el català perquè la gent s'acostumi a no amagar la llengua, la primera en què ho poden fer o ho necessiten fer, la primera de canvi, per entendre'ns. La proposta dels 21 dies. Sí, és el, diguem-ne, repte al qual conviden tothom qui ho desitgi a fer un canvi de xip una mica i de mantenir el català en el dia a dia, no? Per intentar que l'ús social deixi de caure més. És un repte tan fàcil i alhora tan difícil com això, no amagar el català quan t'adreces a un desconegut o en qualsevol situació en què massa sovint els usos i usatges del dia a dia porten a tenir el català, diguem, soterrat. I tal com vam explicar dies enrere, és un repte de 21 dies, perquè és el que els experts diuen que cal per agafar un hàbit nou, Sí, però això tant per aquest tema de la llengua com per qualsevol tipus d'àmbits en general. I s'hi ha afegit gaire gent? Com està anant? Doncs mira, tinc respostes d'alguns dels impulsors d'aquest projecte, perquè això ho impulsa molta gent alhora per diferents punts del país, perquè han nascut a les xarxes, com sabeu. Un d'ells, en Josep, per ara, valora el feedback a 2 nivells. Hi ha hagut una certa predisposició a xarxes a recolzar el fet i una expectació. Persones que jo no comptava que es podien implicar del meu entorn, veig que, per sorpresa meva, s'han adreçat a mi dient-me que trobaven que era una gran iniciativa i que s'hi sumaven. Clar, contents, però evidentment la participació real és difícil de mesurar empíricament, perquè això llances la proposta i cadascú faci el que vulgui, no? Ja, però des de les xarxes també fan enquestes i aquí la gent segueix el repte i va dient-hi la seva. I què diuen? Doncs mira, això. Ara mateix, a l'enquesta que tenen en marxa, hi ha un 69% que diu que fan aquest canvi de xip sense problemes, un 17% diu que ho fan, però que els costa una miqueta perquè no hi estan acostumats, i després hi ha un 14% que diu que no se n'ha sortit. No se n'ha sortit. No. A les xarxes hi ha molt feedback, això sí, i la gran majoria asseguren que no tenen cap problema amb ningú per parlar en català. De fet, més aviat seria el contrari. Escolta l'Eva, que és una altra impulsora del projecte, que ho posa molt en valor, això. Sí, la gent descobreix un cop mantenen el català, que l'altra persona entén perfectament el català i que inclús li agraeix que li parlin en català. Molt bé, doncs 21 dies i els seguirem, tots 21, fins al final. Aviam com acaba. Gràcies, Gerard. Bona nit.